cosa més bella, tenir el llit vora la platja amorosa, perdre el coneixement, perdre el sentit, la voluntat ben fosa, vora la dolça platja de l'oblit. Però el vent del nord, la tramuntana, s'apodera d'aquestes terres. El mateix poeta diu: i el vent, que xiula i que no para, que corre més que els mals i els pensaments, fica els dits dins l'arrel de l'atzavara i mossega les teules amb les dents. Les activitats i els paisatges més tradicionals són prop del mar, en un seguit de pobles de caràcter estretament lligat a les restes megalítiques i a un romànic que assoleix la seva millor expressió al monestir de Sant Quirze de Colera, al peu dels boscos de roures i alzines de la Serra de l'Albera. A finals del segle XIX, Tomàs i Adelaida de Rocabertí van encarregar una reconstrucció idealitzada del castell medieval de Requesens encimballat sobre el bosc. La Jonquera ha heretat el valor estratègic dels passos fronterers que queda ben reflectit al castell de Bellaguarda. Aquí, des del temps dels romans, hi han topat pobles i exèrcits en moments de guerra i s'hi han intercanviat cultures i béns en èpoques de pau. Pirineu endins, la muntanya s'encrespa sobre el que va ser el vescomtat de Rocabertí. Des del seu palau a Maçanet de Cabrenys, els vescomtes van donar empenta a la vila, que en va ser una veritable capital. Baixant de la muntanya, la plana queda esquitxada d'esglésies romàniques, com la canònica de Lledó i l'església vella de Navata, i de castells, com el de la comanda hospitalera d'Avinyonet. Figueres, afavorida per Jaume I per compensar el pes de Castelló d'Empúries i de Peralada, va mantenir la tensió amb aquestes dues poblacions fins que al segle XVIII les va depassar definitivament. Des d'aleshores és la capital indiscutible de la comarca. El viatger italià Segismondo Cavalli, el 1567, va descriure Figueres com un indret força bo i poblat. Josep Maria de Sagarra com una ciutat molt oberta, on ha corregut molt el vent i també el pensament. El vent és la tramuntana, el pensament, el liberal. El vent, però, és implacable, el pensament, tolerant. Narcís Montoriol és, sens dubte, un bon exemple del caràcter figuerenc. L'imponent castell del segle XVIII i, sobretot, l'empremta de Dalí en el Teatre Museu i el Mausoleu són actualment els principals reclams de la ciutat. La Plana ha sabut capturar i combinar la bellesa del paisatge, la història i el romànic en la canònica de Vilabertran. La seu comtal i vescomtal de Peralada, revaloritzada avui amb el prestigiós Festival de Música i el Casino. El bressol de la reina Sibil·la a Fortià. El monestir de Sant Miquel de Fluvià. El Palau de Sant Mori.
l'església de Saus i, en definitiva, l'encant de cadascun d'aquests petits nuclis. L'Alt Empordà és una de les regions naturals i històriques amb personalitat més marcada de tot Catalunya. Al llarg de la història, ha estat ocupada per moltes cultures diferents, i això es deixa sentir encara avui en la seva riquesa de matisos.